Ara jo estic treballant com a tècnica de barri des del mes d'abril. El que passa que jo amb el Pati Llimona ja hi tenia relació de fa bastant temps. La centralitat del Pati Llimona, i que ja era conegut també, encara que no estiguessis vivint al barri, és una de les potencialitats en quant a... és un espai que dona oportunitat de visualitzar qualsevol cosa que es faci, no? Però per altra banda també és un inconvenient, perquè com que és molt conegut i és un espai tan espectacular, i doncs que sovint està, doncs això, ocupat, i és difícil a vegades, doncs això, trobar un espai per altres coses. I la meva vinculació actual i la meva especial preocupació o mirada en referència al Pati Llimona també com a centre cívic és tot el que fa relació amb el territori precisament, no? Que la gent senti que és un espai cultural del barri, cultural i de participació, de les dues coses, no? En aquest sentit, jo crec que s'han fet coses i s'estan fent coses, no? Quan pensava en quines activitats són les que més m'agraden del Pati, són totes aquelles precisament que col·laboren i que ajuden a això. L'altra activitat que també penso que és molt interessant és precisament el que és el de la memòria històrica, val? Com per donar valor identitari i d'allò que, bueno, que com a barri s'ha anat perdent però que, bueno, que es pot recuperar. La població actual, pues, cada cop es va transformant més en una població més itinerant, no? Més turística, i inclús en les entitats que veus que estan promovent accions, a vegades molta gent no viu al barri, no? I aquest, bé, com a tècnica de barri, que penso que he buscat també la complicitat dels equipaments públics, seria aquesta la feina, no? El repte.